volia fer un preàmbul abans perquè vas sentint coses i et vas escalfant mentre estàs aquí. Sobre les pancartes, té raó, hi ha un ordenament que diu que es poden entrar pancartes. El tema està en què no s'ha pogut entrar una pancarta. Una pancarta que t'acaba directament la senyora Vila. S'han entrat els cartells de Montbau, s'han entrat els cartells de Torre d'Arcini. Nosaltres, com a CUP, tenim uns quants cartells per aquí. Vull dir, no hi ha hagut cap problema. A més, aquesta pancarta anava dins d'una motxilla. I la Guàrdia Urbana ja estava esperant a les persones que la portava per fer els Uber, per fer-los obrir la motxilla. I no sabem si aquesta és la funció de la Guàrdia Urbana, si les famoses llistes negres dels Mossos d'Esquadra, que tots sabem que tenen, tots ho sabem, i tots els que hem estat vinculats a l'esquerra independentista sabem que formem part d'aquestes llistes, també s'estenen a la Guàrdia Urbana. Sobre la facilitat que es dona a les entitats per fer coses, dic que fa 6 mesos aproximadament vam demanar posar una taula de 50x50 a la Vall d'Hebron, al costat de l'hospital, on hi ha una vorera, on hi ha un espai sobrat per passar. 2 mesos després encara no havíem rebut resposta. Quan va arribar la resposta era no. I sobre Núñez Navarro, senyora Carme, Carme, oi? Sí, Carme. No ho dubti, té una mà negra com la tenia Félix Miller. Per això hi ha un partit que té la teva embarcada ara mateix. Sobre el quart. Ja van 3 audiències públiques, a les quals li preguntem pel Centre d'Urgències i Atenció Primària del carrer Huartodà. Com ja vam dir a l'anterior, vostè va afirmar fa 3 audiències públiques que el QAP no costava un duro, cosa que era falsa. Vostè ho va justificar a l'anterior audiència pública perquè havien preguntat quant costava l'Ajuntament. Això és mentida. En aquell moment no teníem l'acte, el van repassar i això és mentida. Pot haver-se equivocat, però reconec aquest error d'una vegada. Només cal repassar les actes, com dic. A la següent audiència va afirmar que costava 7.200 euros al mes. Ho vam desmentir en documentació de la Generalitat que havien fet arribar a l'Associació de Veïns de la Guinagüeta, que provava que costa 6.100 euros de lloguer i 5.800 euros per les obres que s'han fet. Això li comuniquem que 6.100 i 5.800 suma 11.900, no 7.200. Més que res perquè vostè literalment va dir que els números quadraven. Hi ha un descavalcament de 4.700 euros, segons el conveni de la Generalitat, que s'ha signat amb la Generalitat. Voldríem saber si es manté en aquests 7.200 euros i si es manté on estan els altres 4.700 i a quina butxaca han anat a parar. I finalment, reiterar el que hem dit a totes les audiències públiques, que aquest edifici que portava 30 anys abandonat i que només servia perquè l'Església especulés, només per això, una entitat que no paga IBI, que no paga cap mena d'impost per als seus immobles, només servia per això, s'expropia d'una prometera vegada. Res més, gràcies. Si volen prendre nota amb la llibreteta, així no s'han d'esperar nota. Queda gravat, senyora. Perquè sempre el mateix. El cost de les obres van ser de 1.117.508,16 euros. Ho vaig explicar al plan interior, consta les actes, les tinc aquí, que es distribueixen en els conceptes següents. Les obres, per adaptar-les, perquè no era un parc, per tant, s'han fet obres perquè pugui donar aquest servei. 969.432,87 euros. Els tècnics que han fet la feina, els arquitectes, els aparelladors, els paletes, etc. 94.476 euros per adequar les obres. Projecte de llicència i activitat, 6.400 euros. Llicències d'obres, taxes, etc. No entro en detall de les taxes que hi ha. 11.579,47 euros. El tema per estar connectat amb la xarxa de llum, 17.819,85 euros. Clavegueram, 6.000 euros. Connexió al subministrament de l'aigua, 1.800 euros. Aquestes són el cost que han tingut aquestes obres. Saben, a més, que aquest cost doncs, no l'ha pagat l'administració, sinó que les han pagat qui ha fet les obres i que el que fa l'administració és retornar aquesta inversió que ha fet un altre un privat en forma de lloguers. I per tant, aquesta informació la tenen, sí, la tenen per tot arreu, la tenen recollida i per tant és la mateixa i que si volen fer plenari i controlar el control i tornaré a dir exactament el mateix. No em deixo res.